Déu vos guard, mossèn Joan Magí. El dia 6 de juliol ens trobem en el diumenge 14è de durant l'any. Passades les festes pasquals i posats dins la tasca evangelitzadora dels apòstols fidels al relleu que ens ha deixat Jesús, continuem les nostres reunions de fe que ens enforteixen amb la gràcia de Déu. Quan ens reunim en nom de Jesús, ens posem en contacte amb la gràcia de Déu que ens perfecciona amb tota mena de béns perquè puguem complir la seva voluntat i així ell mateix faci en nosaltres allò que li és plaent. Llavors, la nostra ofrena és acceptable i la nostra litúrgia ben feta. Jesús porta l'alegria i ens fa entrar dins la santedat de Déu. Comunió divina d'amor, l'Esperit Sant ens guia amb l'Evangeli que entra des de les lectures i ens alimenta amb el pa i el vi consagrats. Déu actua en tots nosaltres per mitjà dels mateixos dons que ens dona. Amb els dons de la paraula escoltada i menjada, Déu fa créixer els fidels en un autèntic coneixement de la Bíblia segons la fe de l'Església. El papa Benet XVI ens diu: per tant, exhorto els pastors i fidels a tenir en compte la importància d'aquesta animació. Serà també la millor manera per afrontar alguns problemes pastorals posats en relleu durant l'Assemblea Sinodal i vinculats, per exemple, a la proliferació de sectes que difonen una lectura distorsionada i instrumental de la Sagrada Escriptura. Allí on no es forma els fidels en un coneixement de la Bíblia segons la fe de l'Església, en el marc de la seva tradició viva, es deixa, de fet, un buit pastoral, en el qual realitats com les sectes poden trobar terreny on arrelar. Per això, cal també dotar d'una preparació adequada als sacerdots i laics perquè puguin instruir el poble de Déu en el coneixement autèntic de les Sagrades Escriptures. La primera lectura d'avui ens anima a l'alegria de tenir al costat l'autor de la pau veritable. La profecia de Zacaries ens anima a mantenir l'ambient de l'alegria en la pau del nostre Salvador. El nostre Salvador actua amb la senzillesa de la veritat i l'amor per a tothom. No necessita ni armaments, ni opressions, ni vots, ni lleis imposades per una pretesa o real majoria. El nostre Déu escampa la pau amb el coneixement de la paraula, sobretot quan ens trobem a la seva muntanya santa, les nostres reunions de fe. La segona lectura ens presenta la vida guiada per l'Esperit que habita en nosaltres. Les paraules de Pau als cristians de Roma ens animen a mirar les coses i les persones en profunditat, amb ulls de fe i experiència d'amor. L'Esperit de Déu que habita en nosaltres es manifesta en el nostre testimoni de comunió i acceptació de tota la realitat variada que Déu ens ha donat i Jesús ens ha ensenyat a descobrir amb la seva vida humana. L'encarnació porta la resurrecció i la resurrecció il·lumina l'encarnació. Jesús ens ajuda a treure'ns del damunt tot allò que fa nosa al nostre creixement i ens dificulta l'entrada a l'autèntica litúrgia de comunió amb Déu. L'Evangeli ens presenta Jesús demanant al Pare la nostra senzillesa en la veritat. El text de Mateu ens presenta Jesús donant gràcies al Pare per la seva revelació i per la manera de fer-ho. Jesús, pregant, ensenya a pregar. Jesús, la paraula, presenta la seva força reveladora que només poden entendre els senzills. Jesús, que coneix el Pare, pot revelar el Pare i ho fa de la manera més fàcil d'entendre. Jesús ens ofereix el veritable repòs al seu costat. El Mestre i Senyor ensenya prenent la condició de servent perquè nosaltres, sense cap vel a la cara, reflectim com un mirall la seva glòria.